Hola, em dic Sandra Quiles, soc mestra artesana del cuir, restauradora i conservadora. Ja de petita vaig néixer i créixer entre pells. La meva àvia ja treballava la pell, a diferència d'ara era pell amb pèl, o sigui, feia abrics. Vaig ajudar molt d'adolescent i tot, però la meva mare em va dir no, és una feina molt dura, per què no estudies alguna cosa? I això sortirà, tindràs més possibilitats de feina, potser, que ser artesana, que és molt dur. I vaig estudiar gent de duanes. Vaig fer la meva vida com a gent de duanes fins que fa 21 anys que vaig arribar a Catalunya i aquí, de cop i volta, em va començar a entrar un cuc de tot el que havia viscut i sí, vaig dir no, per la meva sang corre tanins i jo haig de continuar amb el tema de la pell. A nivell de reciclar-me, vaig fer cursos i tallers amb professionals de primer nivell, fins i tot a Canadà, i ja cap al 2000 vaig muntar la meva empresa aquí a Catalunya, i aquí estic. Jo sóc mestra artesana de la pell. La restauració va venir a posteriori, quan vaig descobrir que molta gent tenia necessitats de restaurar i de conservar objectes i que no hi havia tanta gent que ho pugui fer. Vaig decidir anar a Buenos Aires i fer una formació en el que era restauració a la Fundació de Patrimoni Històric de Buenos Aires. Aquest canapé és un canapé molt especial que està dissenyat per Gaudí i fet per una empresa d'artesans d'aquella època, el Francesc Vidal. Això és un guadamassil, és una tècnica de la pell anterior als tapissos. El guadamassil es posava a les parets i aquest segurament ha estat en una paret i després es va reaprofitar per poder entapissar aquest canapé. Jo el que faig és primer reviso que no hi hagi pintura saltada ni coses així i el que faig és nutrir-lo. Cada vegada que vinc aquí al Palau se'l fa una capa de protecció de crema nutritiva. És com la nostra pell, en definitiva. Aquest tipus d'obres que tenen tants anys, hem de controlar la humitat, hem de controlar la temperatura és superimportant, perquè si hi ha molta humitat, la pell crea fongs. Si hi ha poca humitat i la temperatura és molt alta, es resseca. I clar, hem d'anar balancejant totes aquestes condicions. Aquí a Catalunya vaig començar fent fires artesanes. En una fira em va veure, me'n recordo, en aquell moment la directora del CECAM, del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, i em va dir, tu tens el carnet artesà? I li dic, no sé ni què és. I em va convidar que passi per artesania. El primer que vaig fer és això, el carnet artesà, per professionalitzar la meva feina, no? El món de la restauració és un món molt reduït i costa entrar-hi.
vaig tenir sort de començar a fer tallers al Museu de l'Art de la Pell de Vic, on la restauradora, que en aquell moment estava allà, em va donar la primera possibilitat de treballar alguna cosa amb ella. I va ser així que vaig tenir el primer contacte amb Palau Güell. Aquestes cadires, n'hi ha 12 de cadires de menjador. Aquesta tècnica és cordobà. La diferència entre guadamassí i cordobà és que el guadamassí està pensat més com un art decorativa de paret i el cordobà més cap al moble, no? Se grava amb unes planxes i aquí tenim un paó, tot amb daurats. Aquí a Catalunya teníem alguns tallers que feien guadamassils i cordobans desapareguts i que costa molt trobar antecedents o catàlegs de què és el que es feia. El 2014 l'antiga conservadora ja estava a punt de jubilar-se. La gent de patrimoni en aquell moment va veure com jo treballava i sabent que ella es jubilava em van trucar, em van dir tu ets una de les últimes que va tocar tot el mobiliari de pell de Palau, volem que siguis la propera conservadora. I va ser així, un gran plaer de poder treballar al Palau. Aquí estem al tocador de senyores, aquí tenim un cofre, que la curiositat d'aquest cofre és que si tota la part de la tapa, aquí sí tenim un guadamassil amb molt de detall, en monocromàtic, o sigui que és tot d'un color. I la particularitat és que tant els laterals com el frontal és una imitació de guadamassil, però és cartró. I és molt curiós que la tapa sigui de pell i els laterals i el frontal sigui de cartró pintat. Aquí tenim les fitxes, que cada any vaig renovant depenent les intervencions, amb les tècniques, les mides, totes les recomanacions de la conservació, moltes fotos de detall, d'esquerdes, de forats, i una cosa important, el número de registre de cada peça i la ubicació en tot el palau on estan ubicades. Cada intervenció fotografio absolutament tot. No per mi, sinó per al que d'aquí uns anys vingui a fer les conservacions tingui un material que jo no me'l vaig trobar. Jo em passava això, no? Que dic, com continuo amb això si no tinc antecedents? Aquesta és la capella, que està al saló central, i en aquesta paret tenim un guadamassil fet de tres parts que no és original de la capella. És el que es va treure dels seients de les cadires de braços, es van retapissar i amb els guadamassils que van treure van fer aquest quadre que, quan t'hi apropes, sembla un collage de diverses peces, no? Aquest és el més difícil de conservar també perquè s'ha de desmuntar cada any, s'ha de baixar i s'ha de fer en pla, s'ha de treballar tot en pla. Vaig trobar algunes intervencions que no eren coherents amb l'època o de la peça i, clar, per què es va prendre aquesta decisió de fer això i no l'altre, que era el correcte? I aquestes coses jo no vaig trobar res. I clar, és aquí on dic, el dia de demà, qui vingui darrere meu, es trobarà tot, fins i tot quin tipus de material faig servir per fer les conservacions. Són aquestes diferències que després fan que la conservació sigui més acorde a la peça, no? La cadira tenia tot aquí al voltant una cenefa que no concordava amb l'època i vam haver de fer una reproducció de lo que vam trobar a nivell de fotos en alta definició. Hi ha una foto, sobretot, que està el senyor Güell assegut en aquestes cadires i es veu perfectament el disseny que tenia.
Normalment, aquests guadamassil tenen procedència de Països Baixos, que van aprendre de tota la tècnica de guadamassiler d'Espanya, per com estan conformats els dibuixos, com fan les magranes o les flors, és molt típic d'allà. Jo tenia dos problemes. Un se dona i l'altre se de fora. Soc argentina i aquest era l'altre problema. El que sí vaig fer per respecte al país, el primer que vaig fer abans de venir aquí i de decidir venir a Catalunya va ser estudiar català al Casal de Catalunya de Buenos Aires. Això a mi m'obria portes, però després com dona, aquí costava una mica més. És un món, com t'he dit, molt tancat. El món de les arts és força tancat. Jo sóc molt, molt, molt emprenedora i si se'm tancava una porta, picava la següent. I si no la següent, i si no la següent. I fins que una s'obria. O sigui, el tema és aquesta lluita que hem de fer les dones, no? I costa, costa, però s'arriba, eh?